Barcelona té bons indicadors de salut i també presenta una esperança de vida alta, però les desigualtats entre els barris són cada vegada més evidents. Ho confirma l'informe de salut de Barcelona relatiu al 2014, que per primera vegada posa en relleu que les dificultats socioeconòmiques, com la feina que tenim o l'entorn on vivim, també afecten la salut dels veïns de la ciutat. En aquest sentit, l'informe revela que hi ha 18 barris de la ciutat que registren els pitjors indicadors de salut. Principalment són barris dels districtes de Ciutat Vella, Nou Barris i Sant Andreu. En el pol oposat destaquen els 15 barris amb més salut, ubicats sobretot a Sarrià, Sant Gervasi, l'Eixample i les Corts. Un exemple que no vull que passi desapercebut és l'esperança de vida. La diferència d'esperança de vida entre Torre Baró i Pedralbes és de 11 anys. Per tant, tenim un problema de desigualtat sobre la taula. El que ens revela aquest informe serà clau també en l'elaboració del pla d'actuació municipal i el com elaborem les polítiques, perquè aquests informes han de servir per això, no per fer una fotografia estàtica, sinó per canviar les polítiques i canviar també aquesta fotografia de la nostra ciutat. En l'informe també s'evidencia que segueix havent-hi problemes de contaminació de l'aire. En relació amb les malalties transmissibles, l'informe detalla que disminueix la incidència d'infeccions pel VIH, tot i que continua sent alta en el col·lectiu d'homes que practiquen sexe amb homes i que s'estenen de mica en mica altres infeccions de transmissió sexual, com la sífilis i la gonocòccia. D'altra banda, l'esperança de vida se situa en 86,6 anys en les dones i en 80,7 anys en els homes. I actualment la causa de mort prematura continua sent el càncer de pulmó en els homes i el càncer de mama en les dones.